dia i benvinguts a Altafulla Ràdio, al dia 107.4 de la freqüència modulada, www.altafullaradio.cat, la televisió digital terrestre i l'aplicació per Android d'aquesta casa. És divendres i estem contentíssims amb aquesta sintonia. Per què? Doncs perquè als estudis d'aquesta casa hi tenim ja a les Diverdones. En un 3 i no res, amb les Diverdones de l'Ateneu de Dones d'Altafulla. Habemus Diverdones als estudis d'Altafulla Ràdio. Araceli Rilova, Mercè Nadal, què tal, com esteu? Molt bé, aquí. Jo practicant italià per si haig d'anar a dir-li alguna cosa al senyor León. El Lleó 14. Lleó 14. Vaja. Què? Algun comentari, alguna cosa entorn de la notícia per excel·lència d'aquestes últimes hores? Doncs, guaita, que estàvem dient què parlem avui, no sé què, i el primer que se'ns ha acudit és el papa, parlar d'això. Però també, clar, no dona gaires divertiments. Oh, sí, Ja. es poden analitzar moltes coses. Doncs això, tenim coses a dir. Teniu coses a dir. Per què es diu Lleó? Aquí a Altafulla tenim un carrer que es diu Lleó, Lleó? carrer Lleó. Sí? Sí. A on? Sí, coi, al carrer Lleó, aquí a la Vila Closa. No hi he passat mai. Sí, home, segur que sí. Segur que sí, Segur però que no sí. ens hem fixat. No anem mirant així els lletrerets. No me'l conec. Sí. Bueno, doncs, Lleó, hem preguntat a un professor, No t'ho sí? perdis. I què ha dit? Que el Lleó 13, perquè ell és el 14, no? Sí. El 13, doncs, Al segle XIX. al segle no sé què, doncs... Tampoc te'n recordes? No, que va dir que aquest senyor doncs, va fer com una innovació a l'Església catòlica, no? Sí, com una aportació a la part social de a la part l'Església. social de Això és el que s'ha assenyalat aquestes últimes hores i Això. una miqueta també pel tarannà doncs, del nou bisbe de Roma i també per d'on venim, per com va anar i també el seu discurs, no? des del Vaticà, fent dues referències al papa Francesc, parlant també de pau, tenint en compte que ha estat missioner, que és nord-americà, però que amb el senyor Donald Trump penso que no s'acabarien de portar gaire bé. Però hi ha un tema que no li agrada a aquest senyor. Són les dones. L'aportació de les dones a l'Església, la incorporació, el paper de les dones a l'Església. Aquest senyor va en contra del Francisco, del Francesc. A aquest senyor no li interessa el tema dones. Potser perquè són... Ja anava a dir una bajanada. Que me meto en els que no em toquen. Doncs si les dones no poden anar a l'església, ja vindran aquí a la ràdio. Exactament. Els hi fem més costat, vinga. Ja està. Escolta, on us va enganxar vosaltres? De la fumata blanca? Com us en vau assabentar? Saps, és allò de on eres l'11 de setembre? Jo estava veient una pel·li. Ahir què? Mirar una pel·lícula. Sí, estava veient una pel·li, però de tant en tant parava i mirava a les teles, a qualsevol dels canals, com se diuen, generalistes, o TV3, i anava mirant, dic, aquí no fan res, encara no, que sempre tenien allò a la finestreta amb la xumeneia, i seguia amb la pel·li així, mirant pel·li i buscant si ja ho feien. Jo estava a casa, estava a l'ordinador, estava fent uns tràmits, i amb això és que sento, ja tenim, habemus papa, i llavors dic, doncs vinga, a veure la notícia, i vaig baixar i vaig posar la tele. I llavors encara no havia... O sigui, havia sortit la fumata, però no se es veu sabia que està en una hora per... I realment jo és que em vaig És quedar que al·lucinada. ha de passar per la sala de les llàgrimes. Exacte! És que tenen un protocol que dius, madre, i després l'oració íntima. Això se'm va fer molta gràcia. Dic, l'oració íntima, madre. No preguen íntimament sempre, no? No sé, quan estan solets no preguen. Estan solets com una capella, que li diuen. Sí. I després ensenyen, és que és al·lucinant, ensenyen la gent de fora
i quantitat de gent, Horrorós. vull dir, suposo que, bueno, clar, Sí, han sí, de ser fanàtics, creients, fanàtics. no? I creients I estan fanàtics. allà hores i hores, bueno, jo què sé, I plors i també tot. passa amb aquests monstruosos dels festivals, no? Que surten i la gent està allà fent cua, doncs, Sí, sí. 3/4. Bueno, i amb qualsevol, el futbol, i amb totes aquestes coses que són multitudinàries, la gent és fanàtica i... Molt. Ui! Què ha passat ara? He sentit un sorollet. Ah, però no ha passat res, no? No, que he sentit un sorollet. Dic, què m'he carregat? I no. És que he aixecat la cama i he és que tocat un cable. avui has canviat de cadira. Perdona que t'ho digui. Vull dir, Sí, perquè com ha de venir... ets fixa sempre del micro número 5 i avui t'has posat el 4. Sí, però com ha de venir la Diana, dic que no hagi de fer soroll la cadira, que mira. Sí, és que jo no ho entenc, Vull dir, són noves aquestes cadires, Però ja de 9 en 9 hi ha unes grinyolades i una cosa espantosa. Bueno, total, que el van pàpam. veure. I per què diuen pàpam? Habemus pàpam. Bueno, és en llatí, no? Sí. Pàpam en llatí és pàpam. Sí, habemus pàpam. Vale, no li he preguntat al professor. I ja no me'n recordo del llatí. Van sonar les campanes. A mi em va enganxar que era Salomó i jo. A Salomó suposo que a tot arreu van sonar les campanes de festa perquè ja hi havia 9 pontífex. I tu estaves aquí, no? No, jo era a Salomó ahir a la tarda i em va enganxar. No, sí que van sonar aquí també, sí. Sí? Ah, jo des de casa no ho sento clar. Sí. No, és tot clar, és un aconteixement natural, sí. Bueno, natural, que passa cada quan... Aquest ens durarà més, perquè té 69. Buah, aquest durarà... Buah. Si no ens agrada... Bueno, a mi m'és igual. Però si no ens agrada, o si no agrada, doncs ajo i agua. Ves, no? De fet, totes les travesses deien, no?, que no agraden els papes joves perquè volen que hi hagi uns pontificis, doncs, relativament curts, 10, 12 anys, però, clar, amb 69 anys i l'esperança de vida pot haver 20 anys perfectament de Lleó XIV. I amb el bé que viuen aquesta comunitat, viuen molt bé. Home, no han de fer més que pregar. El papa sí que viatja i fa aquestes coses i va a veure autoritats, però els cardenals que viuen allà no fan. Què fan? A veure, potser no ho sabem el que fan, però tampoc aventurar-se a dir que viuen bé. No ho sé. Home, que viuen bé segur. A veure, jo tinc un germà frare, que ja és gran i tot això, però vull dir que viuen bé. Ell ha sigut director d'un col·legi de 3.000 i pico alumnes durant molts anys, a més donava classes, a més, bueno, que ha sigut molt pencaire, però viuen bé. Arriben a la casa on viuen i no han de fer res, els hi posen el menjar a taula, els hi renten la roba, els hi fan la feina, no han de fer res més que treballar. I, a veure, tu treballes, arribes a casa, cuides el teu fill, fas la feina, no? Doncs ells no fan res més, això és viure bé per mi, que et dediques al que t'agrada i punt. I el que no t'agrada, qui paga, doncs ja té servei. Era aquest sentit, Escolta, quina diferència, no?, de germans. Sí. L'Araceli és revolució autèntica i un germà frare. Però fixa't, jo he tingut 6 germans, ara quedem 3, i és amb el germà o germana que millor m'entenc de conya, perquè jo soc molt crítica i molt follonera i molt d'això, i hem parlat molt de religió. Ell és molt de dretes, jo soc molt d'esquerres, vull dir que som oposats a tope, però ell és molt respectuós. I llavors diu, bueno, jo t'explico el que jo crec, tu m'expliques el que tu creus i fins aquí. Sí, i llavors jo no m'he casat mai, ell és catòlic, evidentment, i sempre m'ha dit, si tu ets feliç, a mi no m'importa. M'he separat i diuen, procura no patir massa. Vull dir que ha sigut molt respectuosa amb la meva vida, que ha sigut com ha sigut, i
I clar, això et fa entendre't amb les persones que et respecten i que... És que hauria de ser així, no? Clar, hauria de ser així. Sí, sí. I després ell, per exemple, està a Panamà i per això vaig de tant en tant de viatge allà. I llavors allà a Panamà, nenes de 13-14 anys queden embarassades moltes nenes queden embarassades. I llavors el meu germà les acompanya, els hi diu, les ajuda, els hi busca possibilitats de diferents coses, parla amb la família, vull dir que en comptes de dir t'expulso del col·le per marrana, o jo què sé, doncs no, les ajuda i les acompanya i agafa el noi amb el que ha estat aquesta noia, també li diu, fillet, porta una mica més de compte. Vull dir que la veritat és que és un frare que val la pena, d'aquells que dius, i a més és interessant, és molt estudiat i és molt cult, i val la pena parlar amb ell, perquè parles de moltes coses, tot i que moltes no t'agraden, però te les raona, te les explica, està molt bé. La veritat és que tinc un germà molt xulo. No ho sabíem. L'altre germà ja no tant, però aquest és molt xulo. No, diguem això de la família. Bueno, per què no? Per què no? Amb la família, amb tothom t'entens? No. Doncs ja està. El que passa que jo ho dic. Tu no ho dius, però jo sí. És que m'és igual, vull dir, no m'ho amago, No, escolta. I de fet, també hauria de poder ser d'aquesta manera, no? De poder mostrar al final els sentiments, o cadascú dir el que cregui, aquest germà amb el que no m'entenc, però té una filla magnífica. Amb la meva neboda sí que m'hi entenc i ens veiem i tot. O sigui que la sang no ho diu tot. La sang és la sang, però després hi ha les relacions. El que dèiem l'altre dia de l'empatia i tot això, amb la meva neboda és meravellós la relació i amb el seu pare no. No passa res. No passa res. Al contrari, amb qui t'hi entens i ho disfrutes, doncs collonut. Vinga, va, que ara sí. Habem-us Diana, també, que entra per l'estudi. Li hem deixat aquí la primera cadira disponible. Avui l'Araceli, que no està tan còmode al seu micro. No patiu per la porta. A més, aquesta porta hem de buscar un spray d'aquests d'això d'oli, perquè les frontisses van fatal. Has esmorzat molt per poder-la tancar bé. Digues, que no t'havia engegat el micro. Perdona. Que has d'haver esmorzat... Bon dia a tothom. Has d'haver esmorzat molt per tancar-la bé. Va forta. Va forta i grinyola com les cadires que dèiem abans. Sí, jo procuro no bellugar-me gaire. No, si tot fa soroll, aquí tot hauria d'estar bastant bé. Mireu, allò que accidentalment de vegades un cop aquí... Sí. Que dius això, per què fa això? Això és el peu del micro. Tot engomat i tot... I després tot va fatal. En fi. Veig que avui estàs molt positiu. M'he perdut alguna cosa? No, home, fins ara. Parlàvem del papa. Del papa de Roma. Ostres. Bueno, i ara potser que fem una petita pinzellada al festival d'ahir. Ara, sí. Escolta, un moment. Diana, tu no et va enganxar la fumata blanca? A mi on em va enganxar? Doncs treballant. I ho vas veure? La gent ho deia allò... No, ho vaig veure per 3CAT, per les xarxes, però no, ho vaig veure allò en viu i en directe, no. Jo anava a fer volia fer un munt de coses ahir a la tarda. I al final... Se me'n vaig anar a Salamó i això, i just pujar al cotxe, fumata blanca. D'aquí una hora aproximadament ja se sabrà no sé què. I al final vaig fer cap a casa amb uns pares, assegut al sofà davant de la tele, allí esperant de tot el que volia fer. No vaig fer... L'ànim de periodista et va... O de curiositat, ja... I estar amb els teus pares compartint una notícia, no? Això és bonic. En fi, aquesta va ser, o és, la notícia per excel·lència d'aquestes últimes hores. Avui tothom se'n fa ressò. En l'àmbit més local, la notícia per excel·lència, i a més, m'han dit, Araceli, que et van veure, perquè tu ahir vas passar per la Catifa Vermella. Home, i tant. És el festival de cinema que tenim aquests dies, el Altafulla, que arrencava el dimarts passat, que s'allarga fins diumenge, i que el capitaneja un gran actor, que a més és de casa nostra, com en Carles Francino. Parlem del FIT, del TIF, això, ostres. Jo també li dic el FIT.
però és el TIFF. El TIFF. Altafulla International Film Festival. Veus, arriba un moment que hi posem aquests noms que ja no sabem ni el que diem. L'Altif. I quan li posen la sigla, què vol dir això? Sí, però bueno, i va estar genial. Tu hi vas ser-hi o no? No, jo no hi vaig ser. La Carol Kubota sí, que va estar cobrint l'esdeveniment al micròfon de la casa, la càmera de fotos, a més l'homenatge a Bigues Luna. Vaja, un seguit de superactors i actrius que van passar per la catifa vermella. Sí, més guapos tots. Vas fer fotos o què? Mira, jo estava emocionadíssima, perquè feia temps que no veia tants homes guapos junts. T'ho juro, és que eren tots alts, ben fets, ben posadets, un cos xulo. Bueno, el que es veia, clar. La cara súper... Bueno, eren molt guapos tots. Hasta el Belencoso. Ostres, el Belencoso estava? Sí. Home, això s'avisa. Que li vaig estar fent fotos així, estava 2 files al davant de mi, i li vaig estar fent fotos així com d'estrangis, i després se gira i em fa... Dic, bueno, espera que te la faig bé. És a dir, que et va veure fent-li fotos. Sí. Molt divertit. I bueno, va ser un acte espectacular, super ben organitzat, la gent super disposada. Jo vaig voler parar a algú per preguntar-li una cosa i resulta que era el codirector, el Gorka La Salsa. I llavors una que estava allà al costat diu, és que està enfeinat, diu, et puc ajudar? Dic, oi, sí. Li vaig preguntar no sé què, em va atendre superbé, hi havia una senyora que estava molt cansada perquè vam estar molta estona dretes i tal, i vaig a buscar-te una cadira, li demano una senyora, diu, bueno, no, si voleu anar passant, diu, ja ho teniu tot fet vosaltres, sí, si voleu anar passant, vull dir que super atents, tothom amb qualsevol incidència, qualsevol d'allò, superben organitzat, i després l'emoció amb el Bigues Luna i tot això va ser molt emocionant, molt. I la musiqueta va ser molt emocionant. I aquí a Tabolla. I continua, Vull dir que em penso que ara al matí hi havia unes xerrades a la Pallissa de l'Era del Senyor. Sí, i ara a les 12:30 el curs aquí. Tu què t'has agafat? El passi complet a tot el festival? I quan sortim d'aquí, cap allà. I després el vermut a la Ramona. I després diumenge l'entrega de premis. Diumenge lliurament de premis, sí. Demà miraré d'anar a alguna taula rodona que és així com de la indústria cinematogràfica i tal. No, de la intel·ligència artificial. Sí, l'Altafu IA. Però... A veure, jo tinc 3 edats ja, no estic amb la primera, ja estic a la tercera. I per reservar, perquè és obert, una de les coses que m'interessaria, però per la web és molt complicat, et fan apuntar-te a... No sé, era molt raro, m'ha costat molt. I llavors dic, bueno, si em deixen entrar, entraré, i si no hi ha espai, doncs no entraré. Perquè no he sapigut registrar-me No he sapigut, i jo ho faig molt, aquestes coses de treure entrades i així, però no sé, està com complicat. I jo quan veig una cosa sospitosa que no l'acabo d'entendre, ja no segueixo. A veure si em timen. Exacte, sí. És que ja tinc unes edats. Potser al ser la primera vegada ho han fet allò, ho han programat de manera allò bàsica i potser no ho han fet massa accessible. I llavors l'altra noia, la codirectora noia, que no me'n recordo. No recordo, sí. No me'n recordo. Va dir, diu, i prometo, ella havia sigut directora del Festival de Madrid i diu, vaig prometre que no dirigiria mai cap més festival. Diu, i mira, aquí estic. Diu, és que el Francino, el Carles té molta força de convicció i tal. Diu, però prometo que l'any que ve la web i tot estarà en català. També en català. Sí que això estaria bé. Doncs sí. Això estaria bé. Clar, però és que es veu que han anat així com apressurats. A correcuita. I llavors, doncs, per això, potser a l'hora d'enregistrar-te a la web i tot això, fruit de les presses no estava prou definit. De fet, mira, ho podem explicar, en aquesta casa mateix ens en vam assabentar de refiló perquè el correu que ens arriba periòdicament de propostes cinematogràfiques del Cineclub, a la darrere hi havia un paràgraf allà sota que deia abans de la pel·lícula es presentarà l'Altif. I van dir, què és això?
I normalment parlem sempre o amb la Janira o amb el José Manuel, que són les persones que ara hi ha al capdavant de la programació del Cineclub, ens en fan 5 cèntims, i aquesta vegada vam dir, ostres, més enllà de fer-nos aquests 5 cèntims de la prèvia per poder anunciar a les agendes i als informatius d'Altafulla Ràdio que hi ha aquestes projeccions, més enllà d'això, aquesta vegada vindrem perquè volem fer un apost també, a veure què és el que s'ha explicat, i vam poder fer el xafarder, però això va ser molt recent i tot ha anat bastant enllaçat una cosa amb l'altra. Doncs jo també ho vull dir-ho públicament, perquè ahir vaig estar amb el José Manuel, però no era el moment. Però, a veure, la gent que està a la Junta tampoc no ho sabia. Jo no ho sabia. La Mercè està a la Junta i no ho sabia. I jo soc de l'associació i soc fundadora del Cineclub i no ho sabia. Dius, no, home, no. A la xarxa, a la base de dades dels socis s'hauria d'haver dit, i s'hauria d'haver dit que estan en el jurat que formen part del jurat d'una de les seccions. Home, això s'ha de publicitar també. Hem de fer valdre també el Cineclub, que també nosaltres hem posat el cinema Altafulla a tot Catalunya. Vull dir, som referència, quasi no referència, perquè hi ha molts més cineclubs, però vull dir que almenys a la província de Tarragona som referència, doncs tot això s'ha de fer valdre. Bé, doncs, ara ho dic així públicament i quan tingui oportunitat de parlar amb el José Manuel també li diré, perquè això és un fallo gros del Cineclub. Que ni els socis, ni la Junta, ni ningú no ho sabia, ni vosaltres. Vull dir, el primer, quan tu ho saps i tu ets jurat... Ho vam saber, ja dic, Sí. Però això es ve aquí i es diu, ei, fes-me un foradet que haig de publicitar això. Som jurat del festival. Doncs això s'ha de fer valdre. Després n'hem anat parlant, a mesura que hem anat coneguent detalls de la programació, val a dir que han estat molt atents el Cineclub i també l'organització, en Carles Franzino, amb un contacte permanent pràcticament. Aquesta setmana venia aquí a la ràdio, vam poder parlar també amb les escoles que ens expliquessin la seva participació en un certamen així. Que xulo, Vull dir que per l'envergadura que té tot plegat, potser sí que la reflexió de cara al futur és ser també una miqueta més ambiciosos a l'hora de projectar tot això. Exactament. Exacte. Sí, perquè ha sigut... A veure, la inauguració d'ahir va ser com més professional, diguéssim, no? Van venir un munt d'actors, actrius, gent de la indústria, programadors, crítics, de tot. I del poble, doncs igual eren 25. Jo vaig veure molt poqueta gent. I algú que jo li deia, vols venir? Però què és això? Però ho han anunciat. I és que ningú del poble no ens havíem assabentat fins quan ja havia començat. Dimarts, va començar dimarts, doncs jo dimarts em vaig assabentar. I de casualitat, també, així de retruc. I dius, una mica més de publicitat, tot i que si haguéssim fet més publicitat, a la Violeta no s'hagués capigut, perquè estava a tope. Llavors, només de la gent de la indústria ja estava la Violeta plena. Però clar, és una cosa que afecta Altafulla, afecta el Baix Gaià, i llavors, si no hi ha gent d'aquí, està bé que sigui tota la indústria, però si no té el suport del poble on es fa... Sí, el suport sí, No, però em refereixo a la gent, que no se n'assabenta. Ara ja ho saben. Al fer-ho a correcuita, segurament, al fer-ho a correcuita, aquestes coses a vegades passen. Segur que la segona edició falta espai. I després una altra cosa, que és la projecció o el nom d'Altafulla, que això de vegades potser no ho acabem de contemplar perquè hi volem ser, hi volem participar o ens ho prenem com una activitat local, però hem de tindre en compte que és una proposta que surt fora de les nostres fronteres. I, per tant, arreu es parlarà de cinema, però també es parlarà d'Altafulla, i això és bo. Sí. I a més la temàtica del festival, si no recordo malament, és molt la sostenibilitat, el medi ambient, i això, a veure, és un tema molt interessant, que escapa i afecta no només a Altafulla, a Baix Gaià o a Catalunya, sinó que afecta tot el món. I també és interessant, jo parlant de cinema, que són curtmetratges. Ara hi ha un llargmetratge i algun migmetratge, però ja van dir també que a mesura que passin el temps faran més llargmetratges, però que el que sí que estan promocionant molt són els curtmetratges, que això és important, que el curtmetratge és cinema també, curt però cinema. I llavors això
a mi també m'agrada molt que fa el festival. I és això, que és un festival internacional, per favor, Altafulla! És que se'm posa el pèl de punta. És molt maco. Sí, és fantàstic. Jo estic emocionada. M'he assabentat tard, però estic molt emocionada. Doncs escolta, va, a gaudir-lo ara. I la regidora de Cultura, que també va parlar i tot, superbé, també es va emocionar perquè diu: el que més m'agrada de tot és que tinc l'acreditació i que podia anar a tot el que li donés la gana. I em va fer molta gràcia que digués: estic acreditada i així, no? Va estar molt xulo, la veritat és que sí. Va, fins diumenge l'Altif, Altafulla. Escolteu, abans de marxar, diumenge hi ha la festa de l'olla. Sí. L'Ateneu, també hi teniu un paper allò posats en l'organització, no? Home, doncs expliquem-ho, que val la pena també de parlar d'un mateix quan organitza activitats. Sisplau, Mercè. Doncs sí, les dones, bueno, no totes, unes quantes, anirem a ajudar a elaborar la olla. És a dir, el que mana és el Pepe. Home, i tant, el Pepe Caro allí remenant aquella cassola. I amb la brigada, doncs nosaltres el que farem serà tallar verduretes o ajudar, jo què sé, amb el que sigui, allà estarem a l'Ateneu, sí. I Dureta? I Dureta, a les 9 ja tenim que estar allà. I ja m'han dit que si plou que és igual, que anem al comunidor, que posaran carpes, que no... Sí. Ha sortit que ho farien a l'esplai. Sí. El que és la preparació la farem al comunidor. Vale. Després, si plou molt, doncs igual es trasllada cap a l'esplai, però d'entrada serà al comunidor. Diuen que hi haurà un temps així bastant canviant, tot el cap de setmana, com aquesta nit que ha fet allò aquella pluja i ja està. Sí, bueno, i no acabem abans d'explicar-nos com va anar per Salomó. Molt bé. Que s'està escapant, està fugint d'estudi. Sí, tenim 2 minutets, però 5 cèntims, no?, de com va anar tot. Que jo m'ho vaig perdre, que no vaig poder ir. A veure, era la primera vegada que ho veia i la veritat és que em va agradar. I el que em va sobtar molt, i després ho comentava amb l'Araceli, era la llengua catalana. Vull dir, és bestial, perquè fan servir tota més antiga, no? A més a més, escrit en vers. Sí, clar. És una passada, vull dir, molt bé, molt xulo. I paraules que deies... Sí? Perquè dins del context l'entens, però paraules supercanyeres. Has de tenir el C2 com a mínim. El jorn, clar, deien, perquè el jorn, i jo deia... Que maca aquesta paraula. Fa dies que amb cor sec el plany del poble i el dolor se m'arrapa dins del pit. I crec que no seria massa noble... No segueixo. Molt bé. No, però molt bé. I aquí tenim un artistasso. Hauria d'haver estat entre tots els actors del poble d'allà. Molt xulo, molt xulo. Ho hem de deixar aquí. Se'ns ha fet tardíssim. També toca tu de tant en tant. Gràcies. Diana, Araceli i Mercè, un plaer com sempre. Bon cap de setmana. Igual, adéu-siau.